Nosaltres el que hem fet al taller ha sigut fer una petita dinàmica per recerca de socis. D'entrada érem socis locals, llavors hem creat una petita xarxa local i hem pogut experimentar què seria aquesta recerca si estiguéssim en un projecte internacional, en un seminari de contacte. I llavors el que hem vist és com hauríem de fer aquestes recerques i com l'hauríem d'adreçar, per quin perfil, quins són els partners interessants i com no, com seleccionar-los. Hem de dir que una hora i quart es fa una miqueta justet per fer aquest taller i realment es podria aprofundir més, però el que sí que esperem és que almenys aquesta primera llavor, aquesta primera informació que us hem donat, que us sigui molt útil i que us permeti avançar, almenys tenir una base de començar a saber com fer la recerca i com plantejar-ho perquè la recerca de partners us sigui útil y fructífera. La idea, más que nada, traspasar, ¿no? Que es el intercambio juvenil, ¿no? Que no es simplemente un encuentro internacional, pero es un camino mucho más largo, ¿no? Con una gran parte de preparación, después encuentro fantástico, celebración, cuando los jóvenes y los líderes se encuentran en uno de los países y las cosas que después, exactamente como habéis comentado, ¿no? Antes, siguen, ¿no? Esta es un poco la idea. Entonces, ¿cómo hacerlo? La gente muchas veces me pregunta qué es el secreto y como he dicho durante el taller, el secreto no es secreto, es conocido, ¿no? Es simplemente tener jóvenes en este proyecto desde el principio y los socios y los partners, ¿no? Y si los jóvenes y los socios están trabajando juntos, deciden ellos qué es la idea, qué es lo que les interesa, qué es lo que los motiva, ¿no? Después, si es medio ambiente, juegos tradicionales, políticas, migraciones, fútbol, deporte o teatro, esto ya es lo importante, es que es interés de ellos, ¿no? Y ellos quieren profundizar y utilizarlo como la base eso, para conocer otras personas, otros sitios, ¿no? Entonces, la idea es simplemente esto, caminar juntos, decidiendo al principio dónde queremos caminar, qué queremos aprender. I el que hem fet en el taller ha sigut explicar els procediments, tant a nivell de tramitació pura i dura, amb l'objectiu aquest que ha anat sortint i que l'Oriol també comentava al principi, de desmitificar els tràmits que s'han de fer a la Unió Europea. Sí que quan els fas per primer cop pot semblar ai, on m'estic ficant, però després és fer-los i ja està, com qualsevol tràmit. Per tant, és possible que si tens clar on vols anar, és una mica el missatge que he volgut donar, que és el que persegueixes amb el Servei de Voluntariat Europeu, igual que amb la resta de projectes que s'impulsen des de joventut, doncs és posar-te a fer el tràmit i la resta ja ves sol. I després, a partir d'aquí, a part de veure com es tramita el PIC, famós, que ha sortit en diferents moments, doncs com es tramita la sol·licitud també com a entitat del Servei de Voluntariat Europeu. I aquí he fet molta referència al jove.cat perquè realment és una web que està tot en allà i no cal anar a buscar un altre lloc, ho tens tot ben endreçat, tot ben localitzat i és de molta utilitat, igual que el suport que ens van facilitar des de la direcció quan ens estàvem plantejant acreditar-nos. Vull dir que són recursos que hi són i que per tant cal aprofitar-los. En el seu moment, quan ens vam començar a plantejar tot això, vam venir al seminari que va organitzar la Diputació, crec que era el 2015, quan estàvem decidint, i a partir d'aquí vam anar avançant amb aquest procés. Doncs són recursos que tots tenim a l'abast i que realment s'han d'aprofitar. Hem proposat fer un cas pràctic, llavors els hem presentat un cas que les dades eren fictícies perquè nosaltres ens trobem moltes vegades a l'oficina quan algun ajuntament ens ve a demanar assessorament i sorgeixen moltes preguntes, tinc una idea, però d'aquesta idea puc presentar ja un projecte, aquest projecte tirarà endavant. Pel projecte necessitem socis, d'on trec els socis? Aquí veig que el Carles ha pogut fer un taller sobre això, però clar, el tema del partenariat també és una cosa molt important, com ho faig, d'on surt tot això? I després els paquets de treball, com distribueixo les tasques entre els socis, com els reunim? Ens hem quedat aquí, se'ns ha quedat molt curt, ens ha sabut molt greu no poder discutir més sobre el tema perquè crec que hi havia comentaris molt pertinents i que al final no hi ha una única solució ni una única resposta, sinó que és cada cas, en funció de cada projecte, en funció de cada partenariat. Llavors, bé, hem intentat passar d'una idea que sorgeix en el municipi o en l'ens local o en l'entitat. A partir d'aquí es detecta que hi ha un problema, una necessitat i per això es presenta un projecte. Com passar de la idea a una idea que sigui viable, que només no sigui m'he aixecat avui i he tingut aquesta idea, i de la idea viable com plasmar-ho en un projecte
i buscar un fons de finançament. Soc Ramon Closes i soc tècnic de la Direcció General de Joventut de la Generalitat de Catalunya i referent del programa Erasmus Plus Joventut en Acció aquí a Catalunya. En aquesta trobada, bàsicament, el missatge que hem volgut donar és que Erasmus Plus és un programa possible i que ja fa molts i molts anys que entitats, ajuntaments, consells comarcals estan aconseguint de dinamitzar la seva vida internacional gràcies o mitjançant aquest gran programa Erasmus Plus Joventut en Acció. Us vull animar, us vull donar garanties de que amb un treball previ ben fet i assessorat tant per nosaltres com a Direcció General de Joventut, com des de la Diputació, dels Consells Comarcals o altres entitats que estan en el vostre territori, és possible de fer realitat els somnis de molts joves del vostre poble. Joves que veuran, i veureu vosaltres, que des del moment que comencen a implicar-se en un projecte fins que tornen i després comencen a treballar altre cop sobre el terreny, són unes altres persones, són unes altres entitats i que realment el fet de sortir fora ens fa obrir els ulls i les orelles i les nostres mentalitats. És essencial. Hem d'obrir-nos i a fora hi trobarem moltes coses que ens ajudaran a créixer molt i molt. Però abans d'això hem de tenir les coses molt clares i les hem de preveure i les hem de planificar. Un projecte té bàsicament tres grans fases: una preparació, una realització i una avaluació final, una explotació de resultats que s'anomena. Tot això ho hem de tenir en compte per dur les coses el més acuradament possible, perquè no se'ns en vagin fils perduts i perquè realment puguem arribar allà on volem arribar. Garantitzat el nostre suport de la Direcció General de Joventut i l'Oficina de Pla Jove de la Diputació per dur endavant els vostres projectes. Els vostres projectes seran les vostres realitats i les vostres realitats seran nous projectes i així hem d'anar fent créixer les persones i obrint-les al món, obrir-les a Europa. És el missatge bàsic que volíem transmetre en aquesta jornada. Diputació de Barcelona.